A un país llunyà hi havia un jovent príncep que vivia a un espectacular castell. Encara que tenia tot el que podia desitjar, el príncep era egoista, dèspota i consentit. Però una nit d'hivern va arribar al castell una vella captaire i li va oferir una simple rosa a canvi d'albergar-se del fred. Repugnat pel seu desagradable aspecte, el príncep va despreciar el seu regal i va expulsar la vella del castell. Però ella li va advertir que no es deixara enganyar per les aparences, perquè la bellesa es troba a l'interior, i quan va tornar a rebutjar-la, la lletjor de la vella desaparegué, donant pas a una bellíssima bruixa. El príncep va tractar de disculpar-se, però era massa tard, ja que ella havia vist que al seu cor no hi havia amor, i com a càstig, el va transformar en una horrible bèstia. Llançà un encanteri sobre el castell i tots els que allí vivien. Avergonyit pel seu aspecte, el monstre es va tancar a l'interior del castell amb un espill màgic com a única finestra al món. La rosa que ella li va oferir, en realitat, era una rosa encantada que seguiria fresca fins que ell complira els 21 anys. Si era capaç d'aprendre a amar a una dona i guanyar-se a canvi el seu amor abans de que caiguera l'últim pètal, aleshores es defaria l'encanteri. Si no, estaria condemnat a seguir seguint una bèstia per sempre. Al passar els anys, començà a impacientar-se i va perdre tota esperança. Doncs, qui anava a ser capaç d'amar a una bèstia? Cap bèstia en el món resistiria tu, bastó? Ni cap noia que el supost. Tu ho has dit, però els meus ulls ja han elegit. Aixa. La filla de l'inventor? La mateixa. Aquesta és la fortuna que es casarà amb mi. Mira. Hola, vella. Bon dia, Gastó. Deixa de llegir llibres i presta atenció a coses més importants. Com jo. No, gràcies. He donat sort a mon pare. Ell serà el boig? No pares així de mon pare. Això, no parles així de son pare. Mon pare no és un boig, mon pare és un geni. Oh, no, llops! Auxili! On estic? Hola? Hi ha algú així? Ese pobre home ha d'haver-se perdut al bosc. De segur que sí. Anem a convidar-lo. Ni una paraula, Lumière. Dindon, tiro pomes de cor. Pase, senyor! Però, esteu vius? Clar que sí. Lumière, ha d'anar-se'n. Ja saps del que és capaç de fer l'amo? Dindon, l'amo no té per què desaventar-se. Què fas així? No eres benvingut! Ho sent, no ho he fet amb mala intenció. A sols volia un lloc on trobar-me segur. Tinc el que necessites. Pare? Soc vella! No podries haver-te callat, no? És el meu sentit inat de l'hospitalitat. Has vist això? És una noia! No estic sec. No te n'adones? És ella! Ha vingut a trencar l'encanteri! No ens precipitem. No és meravellós, després de tants anys? Bella, ets tu? Pare! Vés-te'n! Salva't tu! Qui sou? Sóc l'amo del castell! He vingut a per el meu pare. Deixa'l anar, per favor. No hauríeu d'haver entrat. Faré el que faci falta, em quedaré jo. No, Bella! Estaríeu disposta? Si em deixes anar, sí. No! Si vos quedeu amb mi per sempre, està bé. Ding-dong, trau-lo per la porta de darrere. Bella! S'ha anat i no tornarà a veure-lo mai més. No m'ho sé ni despedir-me. Veniu, vos ensenyaré la vostra habitació. Amo, sigues més simpàtic. Podeu anar on vulgueu,
menys l'ala oest. Està prohibit! Amo, convida'l a sopar. Sopareu amb mi aquesta nit. És una ordre. Ningú es resistís a Gastó. No ni poc, sobretot Bella. Però... Socorro! Que algú m'ajude! Ell la té presonera a Castell! Qui? Bella, hem d'anar a per ella sense per un segon! Però qui la té? Una bèstia horrible, monstruosa! Val, anem. Per què tarda tant? I hem anat que baixar a sopar. Amo, siga pacient, i sa xica ha perdut el pare i la llibertat el mateix dia. Heu considerat que podria ser ella la que trenca l'encanteri? És clar, no sóc estúpid. Aleshores s'enamoraran i a mitjanit, plaf, tornaran a ser humans. No és tan fàcil, la Rosa està marxitant-se. És inútil. És tan bella. I jo tan... Mireu-me. Heu d'ajudar-la a superar això. Com? Deslumbrant-la amb el vostre espírit. Siga sincer i cortés. I sobretot... Contra el vostre geni! Bella, em fareu el favor de sopar amb mi aquesta nit? No, gràcies. Em nega a conèixer millor. No vull tenir res a veure amb tu. Doncs si no menges amb mi, no menjaràs mai. M'estic fent falses il·lusions. Ella, a soles ver en mi un monstre. No hi ha esperances. Quina rosa més bonica i més brillant. Què farà ací? Què fas ací? Fora! Trencaré la meva promesa, me'n vaig! Gràcies per salvar-me. No sé si el aconseguiré. Amo, no és el moment de ser tímid. Vostè la vol? Més que res. Doncs digui-ho. Bella, eres feliç amb mi? Sí, però m'agradaria molt veure el meu pare. Amb aquest espírit podràs veure tot el que desitges. Desitja veure el meu pare. Pare, està tancat al manicomi, he d'ajudar-li. Bella, eres lliure. Ja no eres la meva prisionera. De veres? Sóc lliure? Porta't l'espírit i sempre et recordaràs de mi. Moltes gràcies, de veres. Pobre Bella, que pena lo del teu pare, no? Tens que ajudar-me, Gastó. Ell no està boig, t'ho demostraré. És perillós. No, tu no és per terrible, però és molt bo, de veritat. M'estàs dient que estàs enamorat d'eixe monstre? No és cap monstre. Això no estarem segurs fins que el comprovem. Vinga, agafeu tot el que pugueu de valor. Deixeu-me la bèstia per a mi. No t'ho permetiré. Ah! Ah! Bèstia! Ah! Bella, has tornat una última vegada. No digues això, vas a viure. És millor així. No! Et vull! Torna a ser jo?
bèstia en el món es resistiria a tu, Gastó. Ni cap noia, per supost. Eso me entiendo. ¿Por qué te reís? I tu? Però tenies que hablar. Pero... ¿Esteu vius? Claro que sí. No n'hi era d'anar-se'n, ja saps del que és capaç de fer l'amo? Dindon, l'amo no té per què d'enterar-se. Que se tardan 3 años. Tío, porque no sabía cuándo salía. Vale, no Ay, sé. piensa que... Y evita hacerme eso, pum. Ay, que van a jugar a mon pare. ¿Qué pasa? No puedo... Ese d'aibot! No puedes decir nada de mon pare. Eso. ¡Tía! Laura. D'evitar la hòstia. Pobre Bella. ¿Qué fas así? No eres benvingut. Tía, así no va. Uy, qué sorpresa! Bella, ¿es tú? ¿Por qué dices Respuesta. Cap bèstia resistiria a tu, Gastó. Ni cap noia, per supost.